Estem al Chef Capravo i hem vingut a fer unes jornades gastronòmiques on volem realçar el valor de l'arròs. L'arròs del Delta, un arròs de proximitat, de la nostra marca, que és Nomen. Nomen és una marca que porta més de 90 anys al mercat, és una marca líder a la cuina, sostenible, d'innovació, que també t'aporta un ventall molt ampli de productes, ja no sigui arròs, i una marca que aposta per portar la màxima qualitat de l'arròs al plat al consumidor. L'arròs del nostre delta és una forma de viure. Quan estàs malalt te fan un arròs bullit, quan estàs de festa fas un arròs, una paella, no? És motiu de celebració, l'arròs és motiu de salut, l'arròs és vida. Volem també donar-li valor a aquells petits productors que formen part de la nostra cooperativa i que treballen durant tot l'any per a poder oferir als cuiners i als consumidors un arròs d'altíssima qualitat. Estem a la cuina del Chef Capravo i els arrossos que hem cuinat són tres formes de l'arròs, no? Un de l'arròs de paella, però el podem utilitzar per a fer risotto. Serà un risotto d'herbes en llagostins de la Ràpita, cabells de pescar. El cannoli actualment és una varietat que ajuda molt a la cuina, és un gra molt més gran, absorbeix molt més el sabor i realment realça la qualitat de l'arròs al plat. L'altre serà un arròs bomba, que l'hem utilitzat com si fos un arròs rodó per a fer un sushi, en una anguila que està feta al vapor i acabada en una salseta, en avellanes i una espuna de curri. M'agrada molt aquest punt exòtic en aquests ingredients que me recorden més a cuines asiàtiques. I acabem un postre fet en farina d'arròs, gelat de vainilla, poma y una pasta brick en canyella y llimona. Me ha resultado interesante cómo poder utilizar la harina de arroz para hacer una crema pastelera sin tener que poner otro tipo de ingredientes, ¿no? O sea, para gente en casa que no pueda consumir huevos o incluso lactosa. L'espai Chef Capravo és un espai superagradable per a poder disfrutar. Hi ha persones superagradables, hem entrat, ens han tractat com a casa. Gràcies a aquests tallers que organitza Chef Capravo podem tenir una interacció molt propera en el chef i sobretot per conèixer productes de proximitat. Es estupendo que Chef Capravo abra las puertas de su casa para que todo el mundo tenga la posibilidad de aprender a utilizar los ingredientes que hay en cada temporada y cómo sacarles el mejor partido. I és una cuina molt preparada, és perfecta per fer una masterclass, per fer un show cooking. Estem al mateix supermercat i poder tastar els productes que pots comprar al moment és una experiència molt xula, molt recomanable. Portar un producte de proximitat, com pot ser l'arròs, d'un pagès a un lineal, i Capravo ho treballa molt bé. Capravo està orientat a la proximitat, Nomen està orientat a la proximitat i vosaltres heu d'estar orientats a la proximitat. No oblideu de comprar dintre dels lineals de Capravo arròs Nomen, arròs de proximitat.